Hola, benvingudes i benvinguts a la segona setmana del curs de PBL. Espero que la primera hagi sigut força profitosa i, de fet, ara començarem a entrar en matèria. Durant aquesta setmana veurem el que són els problemes dintre de la metodologia PBL, o ABP, com vulgueu, i començarem a aprofundir una mica en com la podem fer servir dintre de les nostres aules. Es tracta de que primer entenguem una mica la filosofia dels problemes, les possibilitats que ens ofereixen, els camps que ens obren, i d'aquesta manera puguem entrar una mica de ple a entendre com funcionem dintre de l'aprenentatge basat en problemes. En primer lloc, és important que veieu de compartir el més possible les vostres experiències, que utilitzem el màxim possible els foros. La primera setmana han sigut poc actius, encara que tothom ha treballat. Dintre dels foros no hi ha hagut un excés d'aportacions, clar que evidentment tampoc el tema era massa engrescador per començar a discutir. Fixem-nos que es tracta primer de que entenguem i donem les nostres opinions, les nostres maneres de veure com són els problemes i alhora de que compartim les experiències. Els problemes que redacteu, que creeu, seran recollits tots en un arxiu en el qual els podeu veure entre tots, els podeu compartir i els podeu enriquir mútuament. Espero que realment l'experiència sigui molt positiva per tots i per totes. Moltes gràcies. Endavant, doncs, aquesta segona setmana. I ja tenim el problema dels problemes. Som-hi!